Intentar que tothom qui vulgui fer-se la seva pròpia energia elèctrica pugui fer-ho sense espatllar teulades i aspectes paisatgístics i estètics i al mateix temps tancar el cercle, fent i consumint l'energia que necessitem. Aquests són alguns dels aspectes que porten a l'Ajuntament de Saldes a posar en marxa una iniciativa que vol destinar un espai ara no utilitzat per instal·lar-hi una planta de producció elèctrica solar, de moment amb una potència de 660 quilowatts, amb la intenció d'incrementar-la fins a arribar a l'autoconsum de totes les cases del poble. Perquè tota la gent del municipi que tingui contracte elèctric i que estigui o pugui estar interessada en tenir un sistema de plaques per generar energia, doncs tingui un espai on pugui tenir els seus metres quadrats de plaques connectats a xarxa i poder-se fer una part del seu consum o tot el seu consum elèctric. El lloc triat per situar les plaques és un antic espai miner de la companyia Carbons Pedraforca, que ara és propietat municipal. Primer s'ha de fer un pla especial per canviar la catalogació del terreny i, una vegada fet el canvi, dur a terme un estudi d'impacte mediambiental. L'Ajuntament vol aconseguir que tothom qui vulgui es pugui connectar i per això es busca una gestió cooperativa entre tothom. La nostra idea seria fer una inversió, aquí hi ha diversos models, hi pot haver una empresa que faci la inversió i després se li fa retorn, però a nosaltres el que ens agradaria és conformar una cooperativa i fer la inversió i llavors amb règim cooperatiu, com funcionen les cooperatives, tu fas una inversió, tens un període de retorn i a partir d'un cert moment comences a tenir uns ingressos per aquesta inversió. Això seria el que més ens agradaria perquè tothom se sentiria molt seu al projecte. El model està agafat d'altres projectes similars que s'han fet a Navarra i també a Catalunya i que prenen com a base la gestió sostenible. Pel seu alcalde, amb aquesta proposta també s'acaba amb un problema molt gran, que és la utilització dels antics espais miners, ara totalment degradats per la manca d'inversions. I clar, això ens ha comportat que durant 8-10 anys s'han degradat moltíssim. Ara, hi fem això o hi fem una altra cosa i hem de posar euros, perquè això dona molt mala imatge del poble i, per tant, pensem que si posem algun euro que té retorn, sempre serà millor que no pas mantenir sense retorn. Aquesta és una altra de les coses que ens obliga a fer-ho i a fer-ho bé. Saldes, de 270 habitants, ja ha substituït l'enllumenat públic del poble pel sistema LED. Ha contractat una empresa de subministrament que només treballa amb energia renovable i ha posat en marxa una caldera de fusta d'Estella per escalfar els equipaments municipals, entre altres projectes sostenibles que estan en marxa.